Prop de 400 cullerencs han participat este matí en la 15a edició de la Volta Popular en Bici, una prova organitzada pel Club Ciclista Cullera i que ha estat oberta a tots els públics. El recorregut és el mateix de sempre, pegar la volta a Cullera, parar en el club de tennis, fem allí un amorzaret. Este any hem preparat per participar en els bocadillos de pernil, sempre donaven dolcer, l'any passat hi ha gent, per què no canvieu el que és l'avituallament? I este any han fet uns bocadillos de pernil i res, amorçarem allí, amb fruta, tot això, i res. I després per anar a la volta i arribarem així al mercat i donarem els premis, 3 premis, al grup més nombrós, a la bicicleta més original i a la més clàssica, i després donarem alrededor d'uns 28 regals que he aconseguit de les diferents cases col·laboradores. Este any, a més, tenim, a part de lo que he comentat de lo de l'avituallament, que l'han canviat, també tenim que dir que els premis s'han fet les persones discapacitades de Baladre. Són uns premis que es fes per ells mateixos, que jo crec que tenen un valor añadit a lo que és donar un premi qualsevol de los que es donen en qualsevol carrera. Nosaltres col·laborem en Baladre des que jo soy de president en el 2006 i este any vaig tenir la idea de que millor que els trofeus es feren ells. A part, si donarem un tant per cent de lo recaudat avui en el preu de la participació de les persones que vinguen a la Volta Popular, i més o menys és això, que donar-les gràcies a moltes cases col·laboradores que sí que han col·laborat en el Club Ciclista donant estos regals i donant-nos facilitats per poder fer el que és la Volta Popular. Entre elles la regidoria, Mobles a Pinya, Llorca, les mateixes cases col·laboradores que sempre estan amb nosaltres des de fa molts anys. Esta Volta Popular en bici, que per a mi és el més important que fa el nostre club. A més, que com tots sabem, és una volta que participem molts xiquets, és una manera d'incentivar també el que és l'esport de la bicicleta. Entonces, per això estic jo molt orgullós d'un any més, pese a tot el que està passant, que el club pugui organitzar la Volta Popular. Els participants han fet la Volta Cullera cadascun al seu ritme, ja que són molts els pares que ixen a acompanyar els seus fills i fer esport en família. Ja porta 4 o 5 anys així en el major, en el meu fill major, i ara també porta el menut, i més que res per nanos que tenen il·lusió d'eixir i participar, i ens reunim un grup de la falla i tots junts pel comboi dels nanos. I l'ambient què tal és? Molt bé, un matí, passar un matí el millor possible, tots junts, farem almorzar, en fi, bé, molt bé. Més o menys per els xiquets, ja que tots els dies no es pot eixir en la bicicleta tranquil·lament, perquè sempre passen cotxes i això, a veure si avui anem més tranquil·lets i podem anar tots junts. És la primera volta que participes? Sí. I creus que és difícil la volta o què? Sí. I tu? Sí, crec que és molt difícil. Perquè és una manera d'unir a la gent del poble i a les famílies en si. Els dies que no poden fer res, ajuntar-se per almenys un dia o 2 a l'any per fer coses d'estes. La carrera ha tingut la seva vessant més solidària, ja que s'ha destinat una part de les inscripcions a Baladre. Des del club, amb aquest tipus de propostes esportives, s'intenta consolidar l'esport de la bici en els més menuts.